Espanya està al costat de Polònia i Hongria com a governs que espien els seus ciutadans i els seus opositors polítics, com és en aquests moments Grècia també. Sabem que hi ha moltes pressions perquè l'estat espanyol no vol la foto de ser iguals a la llista de Polònia, Hongria i en aquest cas ara Grècia, però això no vol dir que sigui impossible i treballem per fer-ho, perquè hem de recordar que ja ocupa molt temps de les nostres reunions d'investigació, amb la reunió de NSO a Israel, sentats amb el director, va dir que estaven estudiant el Catalan Gate. Per tant, no té cap sentit no fer aquesta missió, perquè no estem veient resposta de l'Estat més enllà de paraules, no? Que pot haver dit que si l'he comprat, que si he espiat, que si sobre ordre judicial, però no veiem cap paper, no veiem cap ordre judicial, no veiem aquesta llista qui són. Jo crec que públicament s'està sent molt tou i no s'està sent contundent perquè al final les institucions europees estan reforçades i manades pels estats membres. Els estats membres són els que estan espiant, però alhora són espiats i per tant tot aquest complex que si surt tota la llum pública és un escàndol majúscul, està fent que ja molt sovint no sigui tan contundent com nosaltres ens agradaria.